Hola, companyes i companys. La feina al SEM ja és intensa habitualment, però encara ho ha estat més en una situació tan excepcional com la que ens planteja la Covid-19, on el ritme ha estat trepidant i les jornades laborals inacabables. Gestionar tot el dispositiu per fer front a la crisi, preocupar-se de tantes mesures de seguretat, del risc d'infecció, companys infectats, pot infectar-los de casa, treballar diferent de com ho fèiem abans, adaptar-se als canvis que la Covid ens imposava, el clima social enrarit, tot ha estat complicat. I no ha durat 4 dies, ja portem moltes setmanes. I ara que sembla que minva la intensitat de la feina, que la gent en general està una mica més tranquil·la, per què estic tan cansat? Per què ara? Segur que coneixeu qui es posa malalt just quan comencem les vacances, doncs ve a ser semblant. El cortisol i l'adrenalina ens han mantingut molt actius, en alerta i molt eficaços en els moments de major activació. Aquesta és la resposta adaptativa que ens proporciona el nostre cos per tirar endavant en moments de molta exigència, encara que sigui durant tants dies. Però el nostre cos ha après a funcionar com un rellotge, només si va a tot gas. I quan el ritme baixa, hi ha un efecte rebot. El sistema immunitari triga en reforçar-se de nou i costa mantenir-se a mig gas. Alguns pensaven que no ho aguantarien, i ho hem aguantat. Hem afrontat tots els reptes, però el nostre sistema immunitari n'acaba ressentit. És normal. Ara som en una altra fase de l'emergència. Ara em surten tots els mals. Em fa mal el cos, estic més apagat, tot em fa més mandra. I ara, que és quan hauria de poder gaudir més de les coses, ara no em surten. Doncs ara és la fase de recuperació, d'agafar aire per poder seguir endavant. Toca descansar, toca recuperar-se sense desconnectar del tot, perquè l'emergència no ha acabat i hem de poder continuar. Cadascú té les seves necessitats. Si necessites fer esport, ara és bon moment. Si necessites estar connectat amb la gent, fes-ho. Potser vols cantar al volant, mirar alguna pel·lícula o sèrie que t'agradi, llegir... Quant de temps fa que no pots fer-ho? Reflexionar sobre el que ha passat aquestes últimes setmanes. Potser vols imaginar com seran aquelles coses que et venen de gust que arribin. I una de les coses més importants, segur que tens un gran deute de son. Toca posar-se al dia. Prioritza la son per estar bé i recuperar-te millor. No ets l'única persona que dorm pitjor quan el nivell d'adrenalina ha davallat massa ràpidament. Recupera el control de la son sense afegir-te més pressió i estrès. Coneixes de sobres les recomanacions de la higiene de la son i saps per on començar. Menys cafeïna i begudes alcohòliques, cuida la teva alimentació, especialment per sopar, i evita fer esport hores prèvies a anar a dormir. Però sobretot, controla l'ús de pantalles a la nit. La llum artificial de televisors, tauletes, mòbils, poden alterar la fisiologia de la son. Si has d'utilitzar aquests dispositius, fes servir el mode nocturn i redueix la quantitat de temps que passes amb ells abans de dormir. I dona't permís per desconnectar de la feina. No podràs recarregar les piles si segueixes endollant. Desenganya't. Poden viure sense tu una estoneta. Tracta de buscar activitats alternatives que et motivin. I parla de tu. És important que ho facis. Si necessites un cop de mà, parla'n amb els teus o demana ajuda. Gràcies per tanta feina i tanta feina ben feta.